No vaig conèixer personalment a Carmen Amaya, però li tinc molta admiració i respecte. Segurament transmès per la meva família, que van ser grans amics, i també per la gent de Begur, que se la va estimar moltíssim. A través d'una visita guiada virtual, intentaré portar-vos fins a Begur, el poble escollit per la Bailaora per passar els darrers anys de la seva vida. Visitarem casa seva per dins, veurem el cementiri on va decidir ser enterrada i descobrirem molts altres racons del poble que encara avui en dia ens la recorden. Tinc moltes coses per explicar-vos. I tot això ho podreu veure des del sofà de casa, sense desplaçaments. Consulteu la programació a www.sandravisbe.cat i seguim donant vida a la Capitana.